Molt bona gent, avui us explicaré una miqueta el calendari que tinc de curses per aquest any 2024, també una miqueta objectius i llavors us explicaré una miqueta com vaig progressant sobre la lesió de tibial. Així que abans que res, et recordo que baix a la descripció tindreu el link directe per inscriure-vos a la cursa del pa amb tomàquet, que aquest any és 10è aniversari. I també, si no estàs subscrit, et convido a fer-ho, que com ja sabeu ajudar un piló. Ara sí, dit això, som-hi! Doncs bueno, pel que fa calendari de curses, aquest any començo una miqueta tard, pel tema de la lesió i tot, ara que començo a estar bé, però així em preparo bé i he agafat un nivell mitjanament bo de forma abans de la primera cursa. Doncs bueno, com us deia, primera cursa que tinc, sembla que és el 10 de març, si no recordo malament, a Roses, té el Cap de Creus. Primer any que la faig, l'any passat el volia fer, però com ja portava masses curses, vaig decidir no fer-la. Aquest any, però, encara que el meu siguin distàncies mitges, doncs aquest any faig la curta, més que res per anar a buscar sensacions allà com estic, i depenent de les sensacions que tinguin aquesta cursa, prepararé d'una forma o d'una altra amb l'entrenador la cursa de la pa amb tomàquet, que és la segona cursa que tinc aquest any. La cursa del pa amb tomàquet, també a la curta, i sí, podria fer mitja, però quin és el problema? És la cursa del poble, ens coneixem tothom, hi ha aquesta rivalitat sana, la voldré apretar. Si faig la mitja i la intento d'apretar com feia antigament, a ritme de 5 i poc quilòmetre, en sortida mitja, acabaré patant a la meitat del camí. Així que solució, millor faig la curta, la faig a gas, faig un bon paper, i així, amb el temps que trec, després de tant i tant, sense fer la distància curta d'aquesta cursa. Llavors, pel que fa al mes de maig, en volia fer dos. Una és la cursa de muntanya de la Vall d'Arbúcies, que surts d'Arbúcies i vas pel Montseny i tornes al poble, que l'any passat la vaig fer, tinc aquesta espina clavada de quedar-me a 5 minuts del podi, i llavors era Sant Hilari. I al final he decidit aquest any no fer la d'Arbúcies i fer Sant Hilari, perquè van molt juntes Santa Coloma, Arbúcies i Sant Hilari, ja que una és el 21 d'abril, l'altra el 12 de maig i l'altra a finals de maig. Serien massa seguides vinguent de lesió. Així que al final he decidit fer la Trail Guilleries a Sant Hilari, la distància curta, que ja déu-n'hi-do, que són 17 amb 700 o 800 positius, així que ja déu-n'hi-do per ser una distància curta. Així d'aquesta forma vaig augmentant distància, encara que porti un temps, posem-li, fent 20-21 entrenant, doncs no és el mateix competint. Així d'aquesta forma vaig també augmentant distància i desnivell progressivament en competició. Llavors, al mes de juny, aquesta encara és dubte perquè encara no he vist que estigui anunciada, però bueno, el cas que la fer seria ja el tercer any que la faig. És una cursa que m'agrada molt ràpida, a part és a l'Agosta Brau pel camí de Ronda, i és la Lineal Vall d'Aro, que són 10 quilòmetres i mig, amb 200 positius, molt ràpida, però molt trencacames. Aquesta encara no sé si la faré perquè no he vist que estigui anunciada encara, però bueno, la intenció és fer-la. Si no, em buscaria una altra cursa curta, potser, que ara no ho sé, al mes de juny. Llavors, de cares a juliol, la intenció és descansar, anar a fer bastants entrenos per alta muntanya, per així al mes d'agost, cap a finals d'agost, que encara és dubte si la faig, perquè no sé si fer aquesta a finals d'agost o cap a principis de setembre, anar a fer Vall de Sant Daniel o Olla de Núria, tot si entro a la olla, però bueno, la intenció seria fer el mes d'agost
la Marrana a Sky Race, allà a Vallter, potser distància mitja, i llavors al setembre, en cas que entri doncs a l'Olla, fer l'Olla, que aquest any cau, sembla que és el 15 de setembre, si no fer a la vall de Sant Daniel, a Girona, que allà a les Gavarres, i fer la distància mitja també. Llavors, de cara a l'octubre, com cada any, un cotrail. L'únic que aquest any, si no recordo malament, van passar pel grup, que era per sorteig, i aviam, però el més segur que s'acabi fent amb l'equip, així que el mes d'octubre, un cotrail. I llavors, ja al mes de novembre, cursa de la ratafia, l'altra cursa principal que tinc aquest any 2024, que és aquesta cursa a la ratafia, ja que l'any passat no la vaig poder fer per lesió, doncs aquest any la tornaré a fer i faré la distància llarga, uns 21-23 quilòmetres, així que faria aquesta. I bueno, ja per anar finalitzant l'any, el mes de desembre, n'hi ha vàries, però curtes, que una seria cursa de Nadal de Lloret, que són 5 quilòmetres per asfalt. Llavors, em sembla que per Sant Esteve n'hi ha una altra a Llagostera, i llavors l'última ja per finalitzar l'any, una Sant Silvestre, que potser faria la de Girona. Així que aquest seria el meu calendari per aquest 2024. N'hi ha poquetes, però també he de comptar que vinc de lesió. Així que aquest seria el meu calendari. Llavors, en quant a objectius, aquest any només vaig amb un únic objectiu, que és disfrutar de l'any. Aquest any no em fico cap meta, en plan quedar entre els 10 primers, anar a buscar rècord en aquella cursa, no, ni una cosa ni l'altra. Aquest any és disfrutar i ja està. I ja que l'any passat que em vaig acabar ratllant perquè hi havia curses que tenien objectius no les vaig poder fer, aquest any és disfrutar i viure el dia a dia. I llavors, per anar finalitzant el vídeo, en quant a la lesió, la veritat que cada cop va millor, cada cop noto menys càrrega, recupero millor el dia següent d'haver sortit. Sí que és veritat que encara els dies d'intensitat noto un puntet de càrrega, però ja no tant com anteriorment. Així que vaig fent mica en mica, sense menjar-me l'olla. He tingut paciència fins ara. També, gràcies a anar al fisio, un cop o dos per mes, m'ha ajudat molt. Així que un consell que us dono, a la mínima que noteu una miqueta de molèstia, acudiu al fisio, perquè si no us passarà igual que jo, que notava la molèstia i anava allargant, fins que, mira, m'he passat la meitat de la temporada passada, del 2023, sense poder fer cap cursa, ni a dures penes córrer. Així que, un consell que us dono és acudiu al fisio almenys un cop al mes. Doncs així que, com us anava dient, de la lesió vaig recuperant bé, i mica en mica sembla que la cosa va millorant. També és molt important, el que us dic sempre, el treball de força. El treball de força m'ha ajudat molt per anar reforçant la zona, així que treballeu almenys un cop a la setmana força. Així que, bueno, gent, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Per cert, si tot va bé, la setmana que ve, o d'aquí un parell de setmanes, us porto un vídeo molt especial, que fa com 2 anys quasi que el tinc planejat fer. Així que espero que us agradi, perquè tinc pensat fer-ne varis d'aquest estil. Així que, bueno, com us anava dient, fins aquí el vídeo d'avui. Us recordo que baix a la descripció tindreu les meves xarxes socials i el link directe per inscriure-vos en el curs de la Pan Tomàquet, que és el 20 i 21 d'abril. I també, si us ha agradat el vídeo, doneu-li un fort like. Us convido a subscriure-vos, que, com ja sabeu, ajudeu un piló. I ara sí, dit això, fins la pròxima.